D'aquesta cambra i d'aquest casal jo vaig fugir esfereït. La tempesta era a fora encara en tota la seva ira quan vaig travessar la vella calçada. De sobte, una llum estranya es projectà al llarg del camí i em vaig girar a veure d'on podia haver eixit una lluor tan singular, perquè jo no tenia darrere meu sinó la vasta casa i les seves ombres. La resplendor era la de la lluna plena, que es ponia vermella de sang, i ara lluïa vivament a través d'aquella esquerda abans apenes visible, la qual, com he dit, s'estenia en zig-zag des d'arran del teulat de l'edifici fins a la base. Mentre jo mirava, aquesta esquerda s'eixamplà ràpidament. Sobrevingué un furiós atac del terbolí. El disc sencer del satèl·lit esclatà tot de cop a la meva vista. El cervell em giravoltà quan vaig veure els poderosos murs partint-se en dos. Hi hagué un llarg estrèpit tumultuós, com la veu de 1000 cataractes, i l'estany, profund i fosc, als meus peus, es va cloure, tristament i silenciosament, sobre els fragments de la casa Àger.